De què parla la premsa quan es refereix al cas Innova? Com afecta i quines són les connexions amb la gestió de Sagessa a les Terres de l'Ebre? Innova és un conglomerat d'empreses creat per PSC, Esquerra i Iniciativa, amb el beneplàcit de la resta de partits, CiU, PP, per prestar els diferents serveis municipals de l'Ajuntament de Reus: transport, aigües, salut. A la pràctica, Innova es constitueix com un ajuntament a l'ombra que gestiona el 70% del pressupost del consistori de forma fosca, sense informar a la ciutadania. Però com es destapa tot aquest entramat? Tot comença amb l'entrada a l'Ajuntament de Reus d'un regidor de la CUP, al maig del 2011. Fins al moment, David Vidal havia estat treballant com a jardiner a l'empresa Reus Esport i Lleure S.A., que forma part del hòlding municipal Innova, i ja tenia indicis que l'empresa municipal incomplia diverses normatives en matèria de seguretat i retribucions. Ja com a regidor, i en la primera reunió del Consell d'Administració d'Innova, David demana al president del Consell, l'alcalde convergent Carles Pellicer, que es faci una auditoria empresa per empresa i es faci pública la relació de sous de tots els treballadors i alts càrrecs d'Innova. Entre ells, el del senyor Josep Prat, director general d'Innova, president de l'Institut Català de la Salut i adjunt a la presidència de l'empresa sanitària Sagessa. En David havia escoltat a desenes dels treballadors explicant les seves sospites sobre sous milionaris i llocs de treball donats a dit pel partit en el poder. El 23 de juliol, en David va assistir a una altra reunió, aquesta vegada del Consell d'Administració de l'Hospital Sant Joan de Reus, construcció faraònica també gestionada per Innova. El que es va trobar en David, però, va ser una reunió sense ordre del dia, on un dels principals temes va ser el lloc de col·locació d'una estàtua a l'hospital. Després d'això, un esmorzar per als membres del Consell, entre els que també hi havia Josep Prat. Una pràctica habitual en les moltes reunions dels molts consells d'administració de les moltes empreses municipals, sobretot les relacionades amb la gestió sanitària, on no era estrany trobar pernil de jabugo i cares ampolles de vi. Però el pica-pica no va ser l'única despesa a la que van haver de fer front els ciutadans, ja que per les escasses 2 hores de reunió els regidors van cobrar un total prop de 1.400 euros en dietes. Durant tot aquest temps, la CUP va demanar informació a l'Ajuntament sobre Innova. Com que de totes les instàncies presentades cap havia obtingut resposta, al novembre del 2011, CUP Reus anunciava que acudiria a la Sindicatura de Greuges, la Sindicatura de Comptes i el Tribunal de Comptes. Però això no va ser tot. Les creixents sospites de la CUP Reus sobre les irregularitats en la gestió i el cobrament de sous desorbitats i la negativa dels responsables polítics d'Innova de facilitar la informació sol·licitada va fer que David i els seus companys Javier Milian i Bertomeu Castellano decidissin acudir a la via judicial i presentessin una denúncia davant la Fiscalia de l'Audiència Nacional. La denúncia anava contra Josep Prat, director general d'Innova, president de l'Institut Català de la Salut, adjunt a la direcció de Sagessa i vicepresident de l'empresa privada USP Hospitals, per les presumptes incompatibilitats en els seus càrrecs, així com per no haver fet la declaració de la renta. A partir d'aquell dia, els esdeveniments es van anar succeint. L'endemà mateix de la roda de premsa en què la CUP Reus anunciava les accions legals, el 12 de gener del 2012, Josep Prat presentava la seva dimissió com a director general d'Innova i vicepresident de l'empresa privada USP Hospitals. Pocs mesos després, al juny del mateix 2012, Prat, fins al moment home fort de la sanitat catalana, dimiteix com a president de l'Institut Català de la Salut. Era evident que la feina de formigueta de la CUP començava a donar resultats. Però Prat, del que temps després coneixeríem l'astronòmic sou que li pagava la ciutadania reusenca,
no va ser l'únic responsable polític que es va veure esquitxat pel cas Innova. A partir d'aquell moment, les imputacions i detencions es van anar succeint una darrere l'altra. Carles Manté, exdirector del Servei Català de la Salut. Lluís Miquel Pérez, exalcalde socialista de Reus. Jorge Batesteza, arquitecte de l'Hospital de Reus. Teresa Gomis, segona tinent alcalde de l'actual govern municipal de Cid. Josep Poblet, alcalde de Vila-seca i president de la Diputació de Tarragona. I així, fins a més de 50 imputats. Ara bé, quina relació té tot això amb les Terres de l'Ebre? Si fem marxa enrere, veurem que una de les empreses que formen part d'Innova és Sagessa, encarregada de prestar serveis sanitaris al Camp de Tarragona i també a les Terres de l'Ebre. Per tant, no és d'estranyar que si en les diferents empreses d'Innova s'estaven detectant greus irregularitats, també se n'estiguessin produint als diferents hospitals de Sagessa a les Terres de l'Ebre. Com a primer paral·lelisme, trobem el fet que Josep Prat tingués càrrecs també a Sagessa. A més, gràcies a la CUP, vam saber que en les trobades al Consell d'Administració de Sagessa, els consellers també es repartien dietes de 580 euros per cap per escasses 2 hores de reunió. A més, no és molt tranquil·litzador el fet de que Manel Ferrer, alcalde d'Amposta i home dels sous d'or, que, com Josep Prat, es nega encara avui a publicar el seu sou, sigui l'actual president d'un consorci hospitalari qüestionat per la seva implicació en les irregularitats com els pagaments a Carles Manté. Irregularitats en els contractes adjudicats per Ramon Bagó, antecessor en el càrrec de president del consorci, o en presumptes irregularitats denunciades per Cafè amb llet. Amb aquests antecedents, CUP Reus i CUP Terres de l'Ebre ens vam posar a treballar per tal d'esbrinar si a les Terres de l'Ebre també s'estaven cometent irregularitats. Al novembre del 2012 van presentar instàncies als ajuntaments i consells comarcals de les Terres de l'Ebre, demanant una auditoria de gestió a les empreses de Sagessa. La resposta per part dels polítics ebrencs? El silenci. No satisfets per la no resposta, al febrer del 2013 vam demanar que es fessin públics els comptes anuals i els processos d'adjudicació de Sagessa. La resposta dels polítics ebrencs va ser novament el silenci. Entretant, al juny del 2013, l'alcalde d'Amposta va haver de comparèixer davant la Comissió d'Investigació sobre la gestió en l'àmbit sanitari i les relacions entre el sector públic sanitari i les empreses. En ella no va voler informar-nos sobre el seu sou. En tot cas, estem parlant Sagessa, és una empresa pública de gestió de serveis que és pública al 100%, que els socis és administració local i com a administració local qualsevol interventor pot demanar la fiscalització dels comptes. Va defensar la no necessitat d'auditories. És que va votar en contra de realitzar una auditoria pública de gestió, Justament perquè Sagessa, com a empresa, tots els anys audita els seus comptes i, a més, vull dir, aquests comptes porten a ser aprovats pel Consell d'Administració i després són presentats a Sindicatura de Comptes. Per tant, nosaltres creiem que era doblar ja una comanda que ja s'havia fet i que es fa perquè legalment ho obliga a que es faci d'aquesta manera. Davant l'afirmació de l'alcalde en seu parlamentària, CUP Amposta, al març del 2014, va presentar novament una instància sol·licitant pels resultats dels controls que la intervenció d'aquest Ajuntament havia pogut portar a terme sobre l'Hospital Comarcal d'Amposta. Un any després de presentar la instància,
La no resposta del nostre Ajuntament ha estat la de sempre. Sí. Davant aquesta manca de transparència, CUP Amposta vam decidir acudir al registre mercantil per tal d'accedir a la informació comptable que des del nostre Ajuntament se'ns negava. Allí vam descobrir que entre 2008 i 2012, anys de més impacte de la crisi, la partida de despeses de personal de l'Hospital d'Amposta havia augmentat un 70%, tot i que el seu personal sanitari havia vist retallat el seu sou. El mateix alarmant percentatge en què s'havia incrementat el deute amb entitats de crèdit. Semblava, doncs, evident que l'Ajuntament no ens volia informar com els gerents de l'hospital malgastaven els diners destinats a l'Hospital d'Amposta. Feia uns mesos ja que les sospites de CUP Ebre i CUP Reus sobre la reproducció de les irregularitats d'Innova a la sagessa ebrenca s'estaven convertint en evidències. Primer va venir, al gener del 2014, la detenció de Bernardo Coslado, president d'Ambulàncies Baix Ebre, per uns presumptes delictes de suborn, tràfic d'influències i delicte societari. A l'octubre del mateix any, feien públic un informe de l'interventor de Reus segons el qual Ambulàncies Baix Ebre hauria facturat irregularment a l'Hospital de Móra d'Ebre per valor de 240.000 euros. Finalment, una auditoria confirmava part del que des de la CUP venien denunciant des de feia anys. L'Hospital d'Amposta va realitzar contractes irregulars per valor de 4,1 milions d'euros. La pregunta que ens fem és: què han estat fent tots aquests anys els polítics ebrencs amb càrrecs a Sagessa i a l'Hospital Comarcal d'Amposta? Molt senzill. He estat allí calentant la cadira, cobrant i callant. Se'ls hauria de quedar la cara de vergonya a tots. Des de CUP Amposta, tot i no tenir representació a Sagessa i als hospitals ebrencs, continuarem treballant per denunciar les pràctiques irregulars i la negligència i abandó per part dels polítics ebrencs en les seues responsabilitats. Des de la CUP Alternativa d'Esquerres exigim a l'alcalde d'Amposta, el senyor Manel Ferrer, que respongui les preguntes de la CUP Amposta sobre diverses irregularitats en l'àmbit sanitari, irregularitats sobre l'adjudicació del transport sanitari i irregularitats també sobre l'Hospital Comarcal d'Amposta. Exigim a aquest alcalde que respongui a la ciutadania, que no amagui els interessos que hi ha darrere d'aquestes irregularitats i exigim, una vegada més, que no mostre despreci al voltant dels nostres interessos en la nostra salut. Per tant, exigim respostes, exigim control i exigim que no es faci negoci amb la nostra sanitat.